Bé, ja ens anem acostant al que normalment és el que busquem, vaja, el nostre objectiu quan treballem amb un programa de 3D, que és el fet de crear imatges. El procés de crear imatges en 3D s'anomena render i és el que aprendrem a fer en aquest mòdul o en aquesta part. Per això, també necessitem aprendre a ubicar la càmera i a configurar les làmpades. I encara que això ho farem d'una manera molt elemental, molt bàsica, doncs ja et pots imaginar que són aspectes molt determinants del resultat visual que obtindrem. També veurem com guardar les imatges i de manera molt introductòria veurem algunes eines que tenim per poder analitzar aquestes imatges tècnicament. Llavors el que farem ara immediatament després és començar veient com es controla aquest procés de render. I bé, i què és, vaja. Fins ara. Continuem dins el mateix arxiu de l'estructura de cubs que hem creat. Et recomano que vagis desant els canvis a mesura que anem avançant, amb Control S. Sempre és una bona pràctica. Si vols, també pots anar-ho guardant en arxius diferents per a tenir la progressió del procés. Render és una paraula anglesa que en els programes de 3D i d'altres tipus també significa càlcul o interpretació. Serveix per a convertir el treball realitzat dins el programa en imatges convencionals que podem veure a qualsevol dispositiu. En el render s'interpreta la informació d'il·luminació i geometries en tres dimensions i es converteix en una informació en dues dimensions, formada pels píxels que constitueixen la imatge. Normalment, el render es fa des del punt de vista de la càmera. Cada programa de 3D fa el procés de render i, per tant, les imatges, d'una manera pròpia i diferent dels altres. Això és part de la seva especificitat, i per aquesta raó, fins i tot hi ha programes que només serveixen per a fer aquest càlcul i no tenen altres capacitats d'edició 3D. Aquests programes especials s'anomenen renderers i solen connectar-se als programes convencionals, tot utilitzant plugins. En Blender tenim disponibles dos renderers per defecte. Des de ja fa força anys, tenim Cycles i amb la versió 2.8 de Blender es va incorporar Eevee, que està més pensat per a visualització en temps real i l'obtenció de resultats ràpids. La secció de Render a la finestra de Properties conté els paràmetres que s'utilitzen per a fer el render dins l'escena actual. Per tant, entre altres propietats, cada escena té els seus propis paràmetres de render. Dins aquest context, hi ha molts paràmetres que condicionen la manera de fer-se i el resultat d'aquest procés. En primer lloc, el paràmetre més determinant és quin renderer volem utilitzar, cosa que definim a aquest menú d'aquí. En funció de quin renderer utilitzem, veurem que ens apareixen uns paràmetres o uns altres, que ara no explorarem amb detall. Fixem-nos en una secció que és just a sota de la de Render i que es diu Output. Els paràmetres d'aquesta secció ens permeten definir les característiques de sortida de la imatge que generem. Principalment les dimensions en píxels i, en el cas que fem una animació, la durada temporal. Al panell Format podem establir aquesta mida en píxels que volem que tingui la imatge calculada. Just a sota tenim un multiplicador percentual que serveix per a fer imatges de prova, més petites en la proporció que indiquem aquí. També veiem que hi ha camps per establir el frame inicial i el final de l'escena. Hi ha altres panells, com el de Sampling o el de Light Paths. Podem establir paràmetres més avançats per fer un càlcul més exigent que ens permeti evitar problemes que tot seguit veurem. Per a iniciar el procés de render, podem anar al menú Render i fer clic a Render Image, tot i que la majoria de vegades simplement utilitzarem la tecla F12, que és la drecera corresponent.
Quan ho fem, apareixerà una nova finestra amb el procés i el resultat de render quan finalitzi. Si volem sortir d'aquesta finestra, o també per a recuperar-la quan l'hàgim tancat, podem prémer la tecla F11. Per a cancel·lar el render, premem Escape. És important que sàpigues que podem guardar a la memòria diversos renders, la qual cosa permet comparar-los i identificar errors, millores, etc. Per a fer-ho, busquem a la capçalera de la finestra de render un menú on posa Slot 1. Podem escollir un altre slot buit que rebrà la imatge la propera vegada que fem un render. Podem navegar entre els diversos slots amb els nombres del teclat alfanumèric, de l'1 al 8. I ara aquí veiem el resultat de fer un render amb més samples i com es redueix el soroll que habitualment apareix quan utilitzem el renderer Cycles. Abans ja t'he dit que el render es fa des del punt de vista de la càmera. Quan fem una fotografia, la imatge la determina el lloc on estem, com sostenim la càmera i com ajustem els seus paràmetres. De manera similar, doncs, és molt important ubicar i configurar correctament la càmera 3D. I la finalitat d'aquesta lliçó és introduir-nos a com es fa. Selecciona la càmera i vés a la secció d'Object i, dins el panell de Display, activa l'opció Axis. Apareixeran uns eixos del sistema de coordenades local de l'objecte càmera. Això ho fem simplement en propòsit demostratiu de la relació d'aquest sistema de coordenades amb la visió de la càmera. Fixem-nos que podem moure i girar la càmera i restringir aquestes transformacions al sistema global o al local. Ara premem el número 0 del teclat numèric per accedir a la vista de càmera i comprovem com podem fer aquestes mateixes transformacions des de dins. Tingues present que pots seleccionar la càmera des de dins la vista de càmera mateixa, tot fent LMB sobre la vora de la vista. Si premem la lletra G per a moure la càmera i després premem MMB, fixem-nos que la càmera es mou a través del seu eix Z local, és a dir, el seu eix visual. Encara podem fer el posicionament de la càmera d'una manera més intuïtiva. Consisteix a marcar l'opció Lock Camera to View que tenim dins la pestanya View del panell de la tecla N. Aquesta opció ens permet moure l'objecte càmera utilitzant els mètodes de navegació com a usuaris dins l'espai, que ja coneixíem des de fa diverses lliçons. Aquesta opció també té algunes limitacions, i normalment ens interessarà desactivar-la després d'haver-la utilitzat per tal de no canviar accidentalment la posició de la càmera. Ara que hem vist com ubicar la càmera, parem un moment per a preguntar-nos quin és el rol que fa la càmera a l'escena. Capta llum, oi? I el rol de les làmpades és emetre'n. I el de les geometries, reflectir-la. I així, successivament, etc. Cada tipus d'objecte desenvolupa un rol a l'escena. I això és diferent de les seves característiques com a objecte que havíem comentat, que recordem que són el fet d'existir, tenir un nom, unes propietats espaials, que eren la posició, l'orientació, l'escala, etc. Llavors, relacionat amb aquesta idea del rol d'un objecte, l'Object Data és una secció de la finestra de Properties que no ens mostra la informació d'object, sinó aquella específica de la funció que fa l'objecte, d'aquest rol. Fixa't que si selecciono una làmpada, la icona de l'Object Data té
té forma de llum, de làmpada, també. Si, en canvi, selecciono com a objecte actiu una càmera, l'ObjectData passa a tenir forma de càmera de cinema. Quan tinc la làmpada seleccionada, a l'ObjectData puc modificar paràmetres lumínics. Si, en canvi, selecciono la càmera, puc canviar el seu comportament òptic com a càmera. Entre altres aspectes que no veurem, hi ha la longitud focal. Això ens permet simular òptiques de gran angular, mitges o teleobjectiu. La il·luminació, a través dels objectes de tipus làmpada o altres que per les seves propietats emeten llum, és la tècnica que ens permet projectar llum sobre l'escena 3D per tal de poder-ne apreciar els detalls, colors i volums. La il·luminació en 3D ens ofereix reptes i demana coneixements comparables als que necessita un fotògraf per a il·luminar correctament les seves fotografies. Els diversos programes de 3D tenen similituds i diferències en la manera de tractar la il·luminació. Les diferències hi són per l'ús de la tecnologia i la nomenclatura que cada programa fa servir, cosa que ens pot confondre i ens obliga a estar sempre al dia. Per altra banda, la il·luminació té unes normes, eines i maneres de treballar que en general no depenen del programa que utilitzem, i per això també hi ha similituds entre programes. Ara en veurem algunes d'aquestes similituds, com són les tres propietats elementals d'una làmpada o font d'il·luminació: el tipus, la intensitat i el color. El tipus d'una làmpada es refereix a la seva manera d'emetre la llum. No hi ha gaire diferències entre programes, i a Blender, en concret, tenim quatre tipus de làmpada. Tenim la làmpada puntual o omnidireccional, anomenada Point a Blender, que és una font d'il·luminació que, des d'un punt, emet llum en totes direccions. Per exemple, una bombeta d'incandescència penjant del sostre. Les làmpades unidireccionals, anomenades Sun a Blender, són una font d'il·luminació que, des d'una posició hipotètica a l'infinit, emet rajos de llum paral·lels. És un tipus de làmpada independent de la posició. Un exemple és la llum del sol, tal com la percebem a la Terra. Les làmpades de tipus spot són làmpades que imiten un focus, és a dir, un punt que emet rajos lumínics en un feix que té forma cònica o piramidal. Podem controlar l'obertura d'aquest con o d'aquesta piràmide. I un exemple molt típic és un focus de teatre. Finalment, les làmpades de tipus àrea ens serveixen per simular superfícies rectangulars emissores de llum, com per exemple una finestra o un lluernari o el típic llum zenital que hi ha als ascensors. Aquests tipus de làmpades serveixen per a reproduir, combinant o no làmpades de tipus diferent, qualsevol esquema d'il·luminació que puguem imaginar. Com moltes altres coses en la disciplina del 3D, estan inspirades en les làmpades i les tècniques d'il·luminació utilitzats en el cinema. És important no malinterpretar els exemples proposats per a cada tipus de làmpada, ja que no hem de pensar que només ens servirà per a situacions d'il·luminació d'aquell tipus. Una làmpada Sun, per exemple, ens podria servir per a proporcionar una il·luminació genèrica i discreta a una escena que representi la cuina d'un domicili il·luminada només amb llums elèctrics. Qualsevol objecte de tipus làmpada pot funcionar segons un d'aquests quatre tipus. Per canviar-li el tipus, seleccionem l'objecte làmpada, anem al context d'ObjectData de la Properties Window i premem el botó que correspongui al panell Lamp. Al mateix panell trobarem les altres propietats que comentarem tot seguit: intensitat i color. La intensitat d'una làmpada
PD determina la quantitat de llum que emet. Ho podem comparar al valor en watts que trobem a una bombeta convencional. I, de fet, en general a Blender trobaràs les potències lumíniques expressades en watts, tret d'algunes excepcions. La potència d'una làmpada pot quedar afectada per altres paràmetres secundaris que no veurem ara. El color és una propietat de les fonts d'il·luminació amb un doble rol molt important: la caracterització psicològica i la fotorealística. Per una banda, el color d'una font d'il·luminació condiciona la percepció que tenim d'una escena, com a càlida o freda, i aquest és un més de tots els recursos estètics que un artista o creador visual pot utilitzar per connotar emocionalment una imatge. Per altra banda, si volem aconseguir una visió fotogràfica de la realitat, ens ajudarà a identificar correctament els petits matisos de color que tenen les fonts d'il·luminació segons el seu tipus. Per exemple, una bombeta fa una llum d'un color diferent que un fluorescent. Com ja hem dit, el render és el procés pel qual convertim la informació 3D, tenint en compte superfícies, llums i materials, en una imatge 2D convencional. La durada d'un render, és a dir, el temps que triga l'ordinador a calcular aquesta imatge, és determinat per la complexitat de l'escena i pels paràmetres de qualitat que hàgim indicat al programa. Molts d'aquests paràmetres de qualitat tenen a veure amb la il·luminació. Per tant, moltes de les decisions que prendrem quan il·luminem una escena afectaran directament la durada del render d'aquesta escena. La durada del render és un dels factors claus que un professional del 3D ha de controlar, ja que té molt a veure amb la productivitat. És un factor important quan estem fent imatges individuals, però encara ho és més si es tracta d'animacions, perquè en aquest cas hem de generar molts fotogrames, és a dir, moltes imatges individuals. Petites diferències de segons en el temps utilitzat per al càlcul d'una sola imatge poden tenir una gran repercussió en la durada del càlcul global de tota l'animació sencera, perquè hi ha una acumulació de temps. I això, evidentment, ja et pots imaginar que afecta la productivitat, perquè les hores o els dies addicionals que calgui dedicar a un render es tradueixen en costos de lloguers, de subministrament elèctric, de personal, les màquines que estan dedicades al render estan immobilitzades i no es poden dedicar a altres tasques, etc. Tenint en compte tot això, com que les decisions sobre la il·luminació d'una escena tenen molta repercussió en la productivitat, en aquesta durada dels renders, és important conèixer els recursos expressius i estètics de la disciplina, però també és igualment important conèixer els aspectes tècnics. En aquesta formació no tindrem ocasió d'entrar massa a fons en aquestes qüestions, com et pots imaginar, però per qualsevol persona interessada a treballar en el món del 3D professionalment, et recomano molt, molt un llibre que ha esdevingut una referència en el sector. Es diu Digital Lighting and Rendering, l'autor és Jeremy Byrne, l'edita en castellà Anaya amb el títol de Tècniques d'il·luminació i render, però bé, en anglès es llegeix bé, i ens aporta els coneixements elementals que cal tenir sobre il·luminació. La gran qualitat que té aquest llibre és que ens és útil encara que no ens vulguem dedicar específicament a ser il·luminadors, perquè cobreix la il·luminació, t'explica la il·luminació, però tenint en compte tots els aspectes del 3D i cada una de les seves especialitats. I les va posant en relació amb els aspectes tècnics, artístics i històrics de la il·luminació, que de fet és un aspecte bastant central del que fem en 3D. Un altre valor que té aquest llibre és que no es centra en un software en concret, ens posa exemples amb molts programaris diferents de 3D i es focalitza en criteris tècnics i genèrics i en el que volem aconseguir amb efectes estètics, no? I, per tant, defuig les mecàniques i maneres concretes de fer que depenen d'un programa i que, evidentment, doncs, són coses que podrien quedar obsoletes i perquè canvien amb el temps, vaja. Tot plegat converteix aquest llibre en un clàssic del món del 3D, cosa que no és una qualificació menor perquè la disciplina del 3D és molt jove i, per tant, arribar a la categoria de clàssic és un
assoliment prou important. Ara et mostraré amb un nou exemple tot el que hem vist a la lliçó anterior, un esquema d'il·luminació convencional en què tenim dues làmpades. Una d'elles, que aporta la il·luminació principal, i una altra cobreix les àrees on no arriba la llum provinent de la primera. També fixem-nos que cada una té potència i color diferents. Hem afegit un pla perquè es vegi com es projecten les ombres, i també hem modificat el World, que és la secció que hi ha a la sisena pestanya de les Properties i representa les propietats ambientals de l'escena. Hem canviat el color de fons de gris a negre per tal que el fons no intervingui en la il·luminació. Al mòdul següent farem una introducció a l'edició de materials a través de nodes, i encara que no ho veurem allà, per al World i també per a les làmpades, podríem seguir un procés similar per editar-los. Vist això, fem un render i veiem el resultat. El programa només desa automàticament els renders quan generem una animació. Quan fem un render d'un sol fotograma, normalment la imatge l'hem de desar manualment nosaltres. Això ho podem fer a través del menú Image a la finestra de render, recorda que hi entrem i en sortim amb F11, i escollint l'opció Save As. Se'ns obrirà una interfície de gestió de fitxers i a través d'allà escollim la carpeta i el nom, així com el tipus i altres característiques de la imatge a la zona de les opcions. Per a renderitzar una animació ho podem fer a través de l'opció del menú Render o bé prement Ctrl i F12. Quan ho fem, les imatges es desen a la carpeta que tinguem configurada al panell d'output de les Output Properties. A més, el tipus d'imatge que tinguem seleccionat aquí és el que ens apareixerà per defecte sempre que desem una imatge individual. Per defecte en el programa veiem el format PNG perquè manté la qualitat i una mida compacta a la vegada, però en podríem triar d'altres segons els nostres interessos o conveniències i també podríem triar-hi formats de vídeo. Tingues present que en entorns professionals s'utilitza molt l'animació en format de seqüència de fitxers individuals d'imatge. Assegurem-nos de nou que estem dins la finestra de render, F11, i vegem ara algunes eines que ens permeten valorar tècnicament, però fins a cert punt també estèticament, el resultat que hem obtingut del render. Si prems RMB i arrossegues el ratolí sobre la imatge, podràs observar que a la part inferior hi apareixen uns nombres, que són valors de color, transparència i profunditat dels píxels de la imatge, expressats de diverses maneres. Això és semblant al que fa un fotògraf quan examina la distribució de blancs, negres i tons mitjos a la imatge, així com si hi ha dominants de color, etc. També veuràs que, prement la tecla N, es desplega un panell que, en aquest cas, conté histogrames i altres gràfiques que representen aquestes distribucions dels valors dels píxels. Bé, tot just fa un moment hem vist tot allò que intervé en el render, els seus paràmetres, la càmera, la il·luminació i com desar i analitzar una mica les imatges. I tot plegat ens ha servit per comprovar algunes similituds entre el 3D i la fotografia, per exemple. Al tercer mòdul, més enrere, ens hem centrat en la transformació dels objectes, és a dir, el que fem quan canviem les seves propietats espaials, que són la posició, l'orientació i l'escala. També observàvem que quan estem transformant un objecte, el programa ens ho indica visualment amb una vora blanca, tot al voltant, i d'aquesta manera veiem que hi ha una acció en curs, està passant alguna cosa i el programa està esperant que li diem com volem fer aquesta acció. Sigui o introduint valors numèrics, o movent el ratolí, o introduint eixos de restricció, etc. I no farà cas de res més fins que o confirmem aquesta acció amb Enter o botó esquerre del ratolí, o la cancel·lem amb Escape i botó dret del ratolí.
També hem comentat que aquestes transformacions d'escalar, moure, girar tenen aplicació en altres contextos del programa, que no és moure objectes, i per això és tan important que els interioritzis i els practiquis des del primer moment amb les dreceres de teclat, perquè després treballar aquestes coses amb el programa et serà molt més àgil i molt més fàcil.